Barcelona Multimèdia presenta Otijocs. Trampa Papú. Capità! Capità! Tenim un vaixell pirata a estribord! Ens volen abordar! Ja el veig, va tu el dimoni! Però no se sortiran amb la seva! Tothom a coberta! Desplegueu totes les veles! Vinga, endavant a tot drap! De pressa, Ot! Vine! La Noemí i en Boris tenen problemes! Batua, una altra vegada. Mira, veus? El seu avió s'ha estavellat en una platja. Caram, això sembla una illa tropical, Berta. Però on són ells? No els veig. Vaja, ja hi tornem a ser. Amics i amigues, necessitem la vostra col·laboració. Però on vas d'aquesta manera? Vols fer el favor de vestir-te? Apa, som-hi, amics! La Noemí i en Boris us necessiten. Benvinguts al món dels Otijocs. Jo sóc l'Ot, el bruixot, i ella és la Berta. Escriu el teu nom si vols començar una partida de Trampa Papú. Si ja havies començat una partida abans, clica l'ull, tria el teu nom i així podràs continuar des del punt on la vas deixar. En Boris i la Noemí són uns viatgers incansables. Però no viatgen pas pel gust de viatjar, no? Sinó perquè els pares de la Noemí són ambaixadors i sempre estan canviant de destinació. La senyora Rosa, que és l'àvia de la Noemí, té un hoste que viu a dispesa a casa seva i que sovint no paga. Es tracta del pilot Boris que, per compensar la senyora Rosa, porta la Noemí amb el seu avió fins allà on siguin els seus pares. Oh, sí! Recordo el seu primer viatge per l'Àsia. Van haver de fer un aterratge d'emergència i van viure moltes aventures a la ciutat enterrada i al país del suc de fruita, que ens van explicar al CD-ROM les aventures de Noemí i el pilot. Allí van conèixer el doctor Potts, arqueòleg i ornitòleg de la Universitat de les Illes Balears. Allò va ser el principi d'una vella amistat. Un any després, també van tenir problemes a les muntanyes nevades dels Andes. Quin fred! Van trobar-hi animals ben curiosos, com els guanacs, els pumes o els còndors, però també unes persones molt especials, els membres de l'Escola de Supervivència Vencerem. Si voleu saber-ne més coses, ho trobareu tot ben explicat al CD-ROM Noemí i el pilot als Andes. Per persones especials, Ot, les que podem veure al CD-ROM Noemí i el pilot a l'espai. Explica com els nostres dos amics van ser abduïts per una base mòbil intergalàctica, on van haver d'ajudar el comandant Mamba i els seus companys extraterrestres a desactivar 4 robots que s'havien tornat bojos i que amenaçaven la seguretat de la nau amb les seves trapelleries. Sí, se'n podrien explicar moltes coses de les seves aventures, però ara és hora de jugar. Som en una illa Papú plena de trampes i cal que donem un cop de mà a la Noemí i el pilot. Vinga! D'acord? Escull ara una peça i un color. Serà la teva peça durant tota la partida. Tria el nivell de dificultat en què vulguis jugar. Prudent, valent o temerari. El nivell de prudents és el més senzill. Va bé per començar. Valents és el nivell de dificultat que tots els jugadors dels Otijocs aspiren a resoldre. Temeraris és el nivell de màxima dificultat, no recomanable per a aquells que no han resolt el nivell de valents. Pensa-t'ho bé. Ara t'explicaré per què serveixen els homenets de la part de dalt de la meva llar de foc. Mira-te'ls bé. El primer homenet, el que té la fletxa que senyala a l'esquerra, et permetrà interrompre una partida. Ara t'explicaré per què serveixen els homenets de la part de dalt de la meva llar de foc.
Mira-te'ls bé. El primer homenet, el que té la fletxa que assenyala a l'esquerra, et permetrà interrompre una partida i tornar al començament. L'homenet que fa el senyal de la victòria amb els dits et permetrà veure la taula de rècords amb els punts dels 5 millors jugadors dels zotijocs. Ja deus saber què fa l'homenet de la bandera SOS, oi? Serveix perquè jo t'expliqui tot això. Et criden a sopar? No voldràs deixar perdre una partida tan bona com aquesta. Clica l'homenet del senyal de stop i els zotijocs s'aturaran fins que tornis. Et sembla que crido massa? O que parlo massa baixet? Si cliques les fletxes amunt i avall, podràs regular el volum del so. I si les obligacions de la vida fan que hagis de deixar de jugar amb els zotijocs, hauràs de clicar l'homenet del farcell per sortir-ne. No es pot estar sempre jugant. Quina llàstima. Què esperes? Has de triar una peça i un color. Valents i valentes, la Noemí i en Boris tenen problemes. És hora de donar-los un cop de mà. Em sembla que ja ho tens tot. Una peça, un color i un nivell de dificultat. Si vols canviar-ho, clica la peça. Si vols imprimir la teva fitxa de jugador, clica la impremta. Si vols que t'avisi d'aquí a una estona per deixar de jugar, clica el rellotge de sorra. Si vols eliminar aquest jugador, clica la paperera. I ara, a jugar! Clica el botó sorpresa. Per començar a jugar, clica el botó sorpresa. Endavant i sort! Ànim! La Noemí i el pilot Boris es preparen per viure una nova aventura, aquest cop a les Illes Papú. I tu ets aquí per ajudar-los. Afina l'oïda i prepara la memòria. I si sents xiulets, recorda't de mi. Aquí no hi ha cap casa, senyor Boris. Que sí, xiqueta, que l'he vista des de la platja. Ja ens hi estem atensant. Sisplau, senyor Boris, pari de xiular aquesta melodia tan pesadeta. Però si no sóc jo, ara. Escolta'm un moment. Vaig a donar-te una colla d'instruccions importantíssimes per jugar als zotijocs. Si no vols sentir-les, clica a qualsevol lloc de la pantalla i prepara't per patir-ne les conseqüències. Veus el mussol? Sí, allà, a baix a la dreta. Doncs és el responsable del temps. En cada joc, dona tota una volta com les agulles d'un rellotge. Quan la completa vol dir que el temps s'ha acabat i que tu encara no has acabat el joc. Oh, sí. I els barrets de la Noemí i el pilot, per què serveixen? Doncs és ben senzill. Indiquen les oportunitats que tens d'equivocar-te a cada joc. Si et quedes sense barrets, hauràs de tornar al joc anterior. Alguns jocs, però, tenen oportunitats infinites. No apareixen els barrets, però et pots equivocar tantes vegades com vulguis. Ara escolta'm bé si no vols patir-ne les conseqüències. Veus aquell llibre d'aquí al costat? Sí? Bé. Doncs a cada joc apareixerà al seu costat una clau secreta. És importantíssim que amb el ratolí l'arrosseguis al seu interior. I això per què serveix? Em preguntaràs. No t'ho dic, però recorda't del llibre quan trobis missatges xifrats. I aquest cargol de colors? Jugant veuràs que es va tornant més petit i just quan acabis el joc desapareixerà. Serveix per veure si et queda molt joc per resoldre. Ah! I també pots clicar l'Ot, esclar. Si ho fas, et repetirà les instruccions del joc que estiguis fent. Però si realment necessites que et donin un cop de mà, creu-me, clica'm a mi. Et donaré pistes sobre els jocs. I si les coses et compliquen, et faré la vida una mica més senzilla amb les meves boles màgiques. Només una mica, I ara vinga, a jugar! Troba les parelles de personatges que xiulen la mateixa melodia. M'has cridat? Vols que t'ajudi? Si em cliques a mi et donaré una pista que segur que et serà útil. Si cliques una bola verda et deixaré avançar
Si cliques una bola groga, et donaré més temps perquè puguis acabar el joc. Si cliques una bola vermella, et deixaré tornar a repetir aquest joc. Pensa, però, que el nombre de boles és limitat i que el joc és molt llarg. Usa-les amb prudència. Un dels nostres personatges s'ha passejat pel bosc xiulant diferents melodies. Podràs trobar-lo mig amagat a cada lloc on ha xiulat. Si el cliques, podràs sentir la seva tonada. Cal que trobis els dos llocs on ha xiulat la mateixa melodia. Ah, no vols que t'ajudi? Com vulguis. Que bé que ho has fet. Endavant. No t'oblidis d'anar recollint les claus i ficar-les dins del llibre. Si no, segur que més endavant et recordaràs de mi. Ja la veig, senyor Boris! Baixa d'aquí, xiqueta, que t'estimbaràs. Ho veus, mala peça? Ja t'ho havia advertit, jo. Hi havia una serp allí dalt. Estem a la selva, xiqueta, i la selva és plena d'animals de tota mena. Fent salts de cavall, troba el nom de cada animal. Fent salts... Frenet. Dodo. Formiga.
Kiwi. Escarabat rinoceront. Isard. Tatu. Jacana. De casella en casella fins al final. Un crit dins de la selva? Un presoner a la trampa papú! Corre! En necessiten! Ei, que hi ha algú? No, no hi ha ningú, senyor Boris. Pugi, és molt maco. Quantes coses! Això sembla la botiga d'un antiquari. Oi que sí, senyor Boris? Potser estarem de sort i trobarem alguna cosa per fer un mos. On diu? Els pirates ja no existeixen, oi? Si vols que et digui la veritat, no ho sé. Val més que ens n'anem d'aquí, senyor Boris. De seguida, xiqueta. Però abans buscarem una mica de menjar i després, cames, ajudeu-me. Recull totes les llaunes i surt del laberint sense passar 2 cops per la mateixa casella. Sembla màgia veure't jugar. Guanyes una casella més. Tots els jugadors i jugadores dels Otijocs es mereixen un premi. Si arriben al final, és clar. A tu només et falten 20 jocs per aconseguir-ho. A veure, orientem-nos. Hem de mirar de tornar a la platja. Ei, ajuda-me! Has sentit el mateix que jo, xiqueta? D'on redimonis pot venir aquesta veu? Troba el presoner de la trampa papú seguint el volum de la seva veu. Socors! Auxili! Trai-me d'aquí! Trai-me d'aquí! Socors! Auxili! Auxili! Socors! Auxili! Socors! Trai-me de... Auxili! Auxili! Trai-me! Auxili! Socors! Socors! Auxili! Auxili! Trai-me d'aquí! Auxili! Socors! Auxili! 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 Trai-me d'aquí! Socors! Auxili! Trai-me! Auxili! Trai-me d'aquí! Socors! Auxili! Auxili! Socors! Auxili! Socors! Trai-me! Trai-me! Socors! Auxili! Trai-me d'aquí! Auxili! Socors! Socors! Trai-me! Socors! Trai-me d'aquí! Socors!
Soco, auxili, soco, auxili, soco, trai-me d'aquí, auxili, soco, trai-me, soco, auxili, soco, trai-me d'aquí, soco, trai-me d'aquí, soco, trai-me, soco, auxili, soco, auxili, soco, trai-me, auxili, soco, auxili, trai-me d'aquí, auxili, trai-me d'aquí, soco, auxili, soco, trai-me. Has fallat aquest joc, però segur que la pròxima vegada te'n sortiràs. Troba el presoner. Auxili! Auxili! Trai-me! Soco! Trai-me! Auxili! Soco! Auxili! Soco! Trai-me d'aquí! Soco! Trai-me! Auxili! Soco! Trai-me! Auxili! Trai-me d'aquí! Soco! Trai-me d'aquí! Trai-me d'aquí! Auxili! Soco! Trai-me! Socors! Trai-me! Soco! Trai-me! Soco! Auxili! Trai-me! Auxili! Soco! Trai-me! Soco! Trai-me! Auxili! Soco! Trai-me! Soco! Trai-me d'aquí! Auxili! Trai-me! Soco! Trai-me d'aquí! Soco! Auxili! Soco! Auxili! Soco! Trai-me auxili! Soco! Trai-me auxili! Soco! Trai-me. Si continues així, segur que arribaràs al final. Jo em pensava que el pilot Boris només volava amb la seva avioneta, però també sap volar d'una altra manera. Trais-me d'aquí! Què li ha passat? He trepitjat una corda i tot d'una vegada està embolicat i se m'han duit en l'aire, què sé jo? Jo diria que aquesta veu la conec. A mi també em resulta familiar. M'ajudeu o no? De seguida el traiem, tranquil! Porto un ganivet a la bossa, tallaré la corda i... Ai, no, res de tallar la corda, que cauria per terra! Hi ha un mecanisme que fa funcionar això. M'heu de baixar amb suavitat. Vol que l'ajudi, senyor Boris? Senyor Boris! Senyor Boris! Senyor Boris! Clica les branques en què el pilot Boris reboti. Dóna gust veure jugar una persona com tu. Felicitats! El pilot Boris és molt curiós, però li costa desxifrar els missatges de l'illa. Li donaràs un cop de mà? Està bé, senyor Boris.
Sí. Ara hauríem d'anar a treure aquell home del sac i buscar la manera de sortir d'aquesta illa. Però no em mouré d'aquí fins que no aconsegueixi desxifrar què dimonis vol dir aquell rètol. Amb les claus que has recollit, desxifra el missatge del rètol. Atenció! A l'illa hi ha trampes. Molt rebé. Gràcies a tu, ara la Noemí i en Boris saben que aquesta illa pot ser molt perillosa perquè hi viuen pirates. Els ajudaràs a evitar-los? Si estàs desorientat, deixa't guiar per les veus dels altres. Estic ben desorientat. No sé pas cap a on hem d'anar. Sento veus? Només entenc algunes paraules soltes, però hi ha algú que parla el nostre idioma. Anem a veure qui és, però amb molta precaució. Recorre la selva. Si sents una paraula amb un nombre parell de lletres, tria el camí de dalt. Si no, tria el de baix. Brúixola. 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 Muntanya. Muntanya. Explorador. Explorador. Aiguamoll. Aiguamoll. Experiment. Experiment. Cocodril. Campament. Campament. Això sí que és jugar. Endavant, endavant!
La supervivència a l'illa Papú no sempre és senzilla. Senyor Boris, són els de l'escola de supervivència. Ens els vam trobar als Andes, se'n recorda? Oh, i tant. Escolteu, a veure què diuen. Són uns desagraïts. Sí, no ens ho mereixem, això. Mai no havíem tingut uns alumnes tan ingrats. Els havíem ensenyat a resistir el fred àrtic més rigorós. A aguantar la calor més aclaparadora dels tròpics. A descobrir els recursos alimentaris de la naturalesa salvatge. Els havíem ensenyat a mantenir la calma en qualsevol situació. I de sobte diuen que ja n'estan tips, es revolten i fugen amb la nostra llanxa. Ingrats, més que ingrats. Els demanem que ens ajudin, senyor Boris? De cap de les maneres. Ens apuntarien a la seva escola i ens obligarien a fer tota mena de bestieses. No m'enxamparan pas a mi. Posa cada peça al seu lloc.
Et mereixes avançar una casella. Molt bé. Diuen que el 13 és el número de la mala sort, però també és el número de jocs que et falten per aconseguir el premi. Val més que toquem el dos. Ei, vosaltres! Es pot saber què redimonis hi feu aquí amagats? Qui? Nosaltres? No res, senyoreta. Disculpi, ja ens n'anàvem. Què passa? M'he enxampat un parell que ens espiaven. Em penso que els he vist abans en algun lloc. I els has deixat escapar? Els hem de trobar. Els portarem aquí i els convencerem que s'apuntin a la nostra escola. Necessitem alumnes. Els buscarem, els trobarem. Nosaltres som, els de l'escola avançarem. Escola de supervivència. No n'hi ha cap d'igual, no n'hi ha cap d'igual. Repeteix en el xilòfon la melodia que sentis.
Visca la intel·ligència! Avança una casella més. Tu ja deus conèixer el joc de les diferències, oi? El que et trobaràs ara és una mica diferent. Òlvia! Ei, senyor Boris! Què li passa ara? Per què no ve? Un moment, xiqueta! Ja vinc! Ai! Clica les 5 diferències en el Boris que està quiet. Concentració i encert. Et mereixes avançar. En Boris té problemes per saber on té la dreta i l'esquerra. I tu? Endavant, senyor Boris! Ànim, que ho està fent molt bé! Ara agafis el pal de la seva dreta! El de la seva dreta! El de la seva dreta! Ai! Sempre tinc problemes per saber on tinc la dreta i on tinc l'esquerra. Salta tantes caselles a la dreta com dits vegis a la mà dreta i tantes caselles a l'esquerra com dits vegis a la mà esquerra. Això sí que és jugar! Endavant, endavant! Boris passat per aigua i missatge misteriós. Tot teu! Senyor Boris! Senyor Boris! Com es troba? Està bé, senyor Boris? Bé, ben xop, xiqueta. Sort que aquest fustot m'ha aturat. Amb les claus que has recollit, desxifra el missatge de la post.
Riu potent, on vas tan coratjós? La post del riu ha aturat el pilot Boris i tu, llegint el missatge que hi havia, els ajudes a continuar amb les seves aventures. Molt bé. La selva és plena de fruites i verdures de tota mena. Les recordaràs totes? Sí,